Això està organitzat pels departaments de Medi Ambient d'Hospitalet, d'Esplugues, Sant Just, Cornellà, Sant Joan Despí, Sant Boi i Sant Feliu, que és on acabarem. El Parc de Torreblanca, com cada any, ens espera al final de festa amb avituallament per tothom i, a més, un final de festa amb sortejos de bicicletes i molts equips per la bicicleta, també. Bueno, com sempre fem, el cotxe de megafonia, anem seguint totes sempre les indicacions de guàrdia urbana, que va al capdavant. Després va el cotxe de megafonia obrint la passejada. A continuació, a darrere del cotxe sempre hi ha una capçalera d'una entitat ciclista col·laboradora, que en aquest cas és les entitats ciclistes de cada municipi pels que passem i col·laboren en aquesta passejada. Aleshores, en aquest moment sortirà en capçalera l'agrupació ciclista Sant Just. Es tracta que fan un cordó a darrere del cotxe de megafonia i, si us plau, preguem que tot el grup que va de ciclistes, de vosaltres, de participants que ens acompanyeu, estiguin sempre per darrere d'aquest cordó de seguretat, que és el que va donant el ritme a la passejada. No es tracta d'anar més endavant ni menys, es tracta d'anar a passeig, sense caure, molt de compte, sense fer creuaments, sense tocar roda, molt de davant, tothom molt atent a cap caiguda. Vinga, que tinguem un bon matí que de moment ja a nivell de sol ja ens acompanya. Doncs bona passejada a tothom